I hem arribat a la segona part de Som Poble. Ja saben que sempre tenim un protagonista. I avui és l'alcalde d'Alfafar. Com estàs, Juan Ramon Otsfara? Molt bé, i moltes gràcies per haver-me convidat i així estem com si estiguérem en casa disposats a parlar de municipalisme. Així m'agrada, com a casa, per a parlar de cosetes que ens agraden i molt, com per exemple que estan ahí les falles. Com ho porteu? Pues un poquet tots de cap, no? Harem manteniment per un costat, operatius de policia per un altre, coordinació d'horaris amb la junta local. Ahir sí que hi ha un equip que fa poc hem tingut una reunió per a coordinar-nos tots la neteja, que també fem la crida i després fem la macrodespertar i l'exposició del ninot, o sigui que és un cap de setmana que no parem i se mos solapa en Sant Antoni. O sigui, en la comarca de l'Horta Sud, Sant Antoni va itinerant, no? Cada cap de setmana el celebrem un poble i enguany ens toca a nosaltres el mateix dia que la crida. Entonces intentarem multiplicar-nos i estar en tots els puestos. Podreu en tot, però segur. Sí. Bueno, parlàvem de municipalisme, com tu dies, i perquè, clar, sou un municipi d'excel·lència social. Esta denominació no és de baix, és perquè treballeu de valent, esta qüestió. Bueno, d'alguna forma és el que hem apostat des del principi, des de fa 8 anys. Primer apostarem per la prevenció de l'absentisme, d'alguna forma fent un test o medint quina era la problemàtica de l'educació, i ja treballarem programes referents a la joventut i en col·laboració amb IKEA en este cas, que ens ajuda en la seva responsabilitat social, i ja arreplegarem un reconeixement del Ministeri d'Educació per esta llavor contra l'absentisme i l'abandono escolar. Entonces això ens va donar ganes a seguir així, a seguir més fent la política social, que és el que ens demana la gent cada vegada que sim al carrer, cada vegada que preguntem, cada vegada que fem una enquesta, i el que hem fet derivar les polítiques socials, que no sols la gent entén que ser excel·lència social o que fer política social és donar unes ajudes, i no és així, no? Va des de la prevenció, l'absentisme, la igualtat, la gent major, l'atenció domiciliària per la gent que està soles, i ahir ens han tornat a reconèixer des del Ministeri, des de la Federació, perquè som el quart ajuntament en la Comunitat Valenciana que més diners del pressupost destinem a aquest tipus de política d'estat de benestar, i dels primers 30 en tot l'estat espanyol. Per tant, contents i d'alguna forma fent el que ens demana la gent. De fet, teniu el pressupost més social de la vostra història. Se trata d'això, se trata de persones, però en l'aspecte social és això, és intentar que tindren per exemple, jo crec que hasta la cultura pot ser social, no? O els tallers de gimnàsia, de memòria, de lectura, de poesia, l'envelliment actiu, tot això és social i això és el que destinem. Ara hem invertit en una app per lluitar contra el bullying i contra el ciberacoso, i per tant l'estem promocionant per tots els col·legis. N'hi ha 2 psicòlegs a l'altre costat, està anònima l'app, qualsevol alumne pot interactuar, pot denunciar alguna que veu en el seu... automàticament li s'aborra el missatge, i per tant estem utilitzant mètodes que també hem vist que s'utilitzen en l'educació finlandesa per a evitar i per a aconseguir aquesta qualitat de l'ensenyança i evitar, desgraciadament, esta lacra que pareix que estiga entre els més joves en les classes. Parlaves d'igualtat també, teniu un programa específic. Efectivament, en igualtat estem treballant diferents programes d'atenció, atenció grupal, atenció a la víctima, atenció als xiquets de les famílies. Estem dins del programa Biogen, col·laborem Guàrdia Civil, policia local, equip de psicòlegs, per tant toquem d'alguna forma totes les disciplines, i això és política social també. Apostem per totes les generacions, també la joventut és un dels perfils més afectats per la desocupació. No sé si podíem parlar d'aixòs 420.000 euros, pense, o més, que heu invertit en un programa específic per a l'ocupació. Sí, ahir des de l'Espai Jove tenim diferents programes oberts, des de la gent que ha cursat carrera,
universitària i vol fer l'Erasmus, Erasmus Plus, treballar en Europa, fer les pràctiques en Europa, ho podem gestionar tot des de l'Espai Jove. Des de l'Espai Jove també treballem en la Valem Jovens, la garantia juvenil, també se treballa des d'ahir, també se treballa tallers de com afrontar en coaching, de com afrontar entrevistes de treball, i una cosa de les que tenim en aquests 420.000 euros, independentment d'ajudes a la contractació o a l'emprendedorisme, el que tenim també és una empresa, treballem en una empresa, o la que guanya el concurs, i el que hem aplicat és acuerdo en les empreses des de la zona comercial en el que estem fent a nivell municipal una espècie de FP dual. Per tant, nosaltres podem donar classes de la teòrica en atenció en l'hostaleria, com atendre en l'hostaleria, com atendre el client en una tenda, en una sala de ventes, classes de màrqueting, de logística, i després els alumnes del poble que fan aquesta formació fan les pràctiques en la nostra zona comercial. Per tant, hi ha un gran percentatge que estem veient que després es queda. No sabem durant quant de temps, però té la possibilitat de mínim cobrir unes vacances, una baixa laboral, i a partir d'ahir, a la primera demanda que n'hi hagi, com l'empresa la coneix, que el torne a fer ús d'ella i que tingui aquesta oportunitat laboral. I la majoria de joves que estan estudiant, si fan aquest tipus de formació i fan aquestes pràctiques, hi ha un gran percentatge en Alfafar que combina estudis universitaris, estudis de grau superior en un treball a temps parcial, però que es poden pagar la carrera. I és un gasto menys per a la família en casa. Parlant d'estudis, una biblioteca municipal és imprescindible, també teniu un projecte molt interessant. Sí, pareix la Sagrada Família, no? Mos diuen els veïns que pareix la Sagrada Família, però és un edifici, si no recorde mal, de 1852, era un sindicat arrosser, és un dels béns d'interès cultural més importants de la comarca de l'Horta Sud, i ja érem, a base que de que em la pregunten els joves, ells, en els tallers que tenim, que tanquem en època d'exàmens, estem uns 20 dies fins a la 1:30 de la nit, obrim la biblioteca a les 9 del matí fins a la 1:30, el que se queixaven era de la falta de confort en la biblioteca. I clar, un Vic per un costat, en confort per un altre, és complicat un edifici d'aquestes característiques, però al final hem fet diferents actuacions, canviar el mobiliari, adaptar-lo a les noves tecnologies, per als carregadors i tot, fer-lo més còmode, climatitzar lo que és la biblioteca, és complicat climatitzar un edifici, la coberta l'hem ficat nova i després l'hem restaurat recuperant els pigments dels colors que tenia en 1852 quan era el sindicat, recuperant el rosetó, conjugant confort en tradició i en patrimoni. I ara estem a 2 setmanes de poder fer una jornada de portes obertes per a que tota la població gaudisca del patrimoni més gran que tenim, i crec que és una cosa arquitectònicament molt bonica de veure, i després que ja tindran la seva biblioteca per estudiar tranquil·lament tots els joves d'Alfafar. Hauré d'ampliar l'horari perquè la gent no voldrà eixir. No, la veritat és curiós, però quan me deixes els serveis de l'Ajuntament, tant el polideportiu i la biblioteca són els dos servicis que més puntuació tenen en la gent d'Alfafar. Me parlaves abans d'aquesta incursió o aquest intent d'incursió de l'ocupació en el comerç local, de mobilitzar l'economia a la fi d'un poble. Esteu treballant també en la creació d'una associació professional? És el que intentem. És el que intentem per a que cada multinacional, cada tenda, cada associació de comerciants no vinga a demanar-te una cosa, sinó dins d'un foro de participació ciutadana tinguen tots més força units, perquè tots units n'hi ha més. Fent associació podem aconseguir més coses per mig de programes de responsabilitat social de Caixa Popular, per mig de la Direcció General de Comerç, però per això fa falta unió. No pot anar qualsevol comerç o qualsevol tenda i demanar el que a ell li interessa o el que a l'altre li interessa, sinó que creiem que l'associacionisme fa més força a l'hora de demanar ajudes, i ara tenim una línia d'ajudes per a polígonos industrials i per a zones comercials en la comunitat valenciana, que fent-se tots, juntant-se i fent-se associació, poden optar a això, poden optar a formació per mig de la Càmera de Comerç, poden optar
a moltes línies de financiació. Inclús nosaltres tenim una fundació que treballa també en Brussel·les, que també es pot financiar per part d'ahir a uns projectes europeus. Per tant, una iniciativa ben acollida i que està funcionant, no? Hem començat a rodar, però si hi ha 500 empreses, fer que s'associen totes és molt complicat. Bueno, almenys el plantejament, ambiciós i amb bon fi. Això és el municipalisme, intentar aquestes xicotetes coses, impulsar-les. A banda d'això, Accions per Barris, esta iniciativa en què consisteix i què pretén? Esta iniciativa el que ha fet és centralitzar totes les brigades seccionant el poble en 5 barris. Cada barri hem comprat les papereres noves, hem ficat bancs nous, hem pintat tot el mobiliari, hem reparat, hem baldejat, hem limpiat a fons, però per barris. Al mateix temps bussonejàvem una quartilla en la que raere, ficant una bústia molt propet en cada barri, si nosaltres tot el que veiem en aquest manteniment exhaustiu en un barri ens havíem deixat alguna cosa o ens oblidàvem d'algo, els veïns tenien l'oportunitat de rellenar aquesta instància i fer-me-la plegar per a que, mira, en tal carrer vos heu deixat això, o en tal carrer mos queixem d'això, o en tal carrer mos queixem d'això. Entonces és una forma de participació ciutadana també, i l'estem fent. Anem per el tercer barri i ens falten pràcticament 2 barris per a centrar els esforços barri per barri, i ja que estem treballant en un barri, a mesura que van aplegant les iniciatives dels veïns, intentar solucionar-les. Barregeu aplicacions mòbils en epistolar, el romanticisme de les cartes, això... Crec que les cartes no es té que perdre. No tot el món està en la red social, no tot el món està en l'alfafar virtual, i n'hi ha molta gent que, i de fet, escriu, i n'hi ha retorno, n'hi ha feedback, i nosaltres no ho hem perdut mai. En aquests 8 anys creiem que la plegar en paper a casa és molt important per a que la gent llitga, relliga, mire els pressupostos, les partides a què estan destinades, perquè les redes socials estan bé, però són molt efímeres. Tu publiques avui el pressupost o en què l'has gastat o en què vas a distribuir-lo, però demà no se'n recorda ningú. Demà ja vol un altre tipus d'informació, i si tu vols consultar alguna cosa, el paper el tens ahí. I la gent el gasta, i la gent el llig, i la gent quan va per el carrer a voltes t'exigís perquè li ha plegat el paperet a casa i ha llegit el paperet a casa, i això crec que és una acció que no hem de perdre, és una espècie de comunicació bidireccional en el veí. Barrejant modernitat i tradició en tots els sentits, parlant des de les festes fins a treballar barri per barri. Efectivament. En fi, alfafar a la capçalera de... Això és fer poble. Això és fer poble. Molt bé, moltíssimes gràcies. De segur que molt pront estem parlant de falles i més coses. I d'eleccions. D'eleccions, ens veurem així al carrer. Moltes gràcies a vosaltres, com sempre. Gràcies, moltíssimes gràcies per estar així, i com diem, molt pront continuem parlant. Bé, nosaltres ens acomiadem i tornem el pròxim dimarts amb moltíssima més informació de les nostres poblacions i amb més entrevistes. Adéu.